Jo partia d'una tensió bàsica pel que fa a això de la visibilitat, aquesta ambivalència de la noció de visibilitat en si. Per una banda, la visibilitat com a forma de poder, perquè el que et dona és reconeixement i, per què no, també les seves formes derivades de visibilitat, de celebritat i aquestes altres derivacions, o bé la visibilitat també com a desempoderament, que també és perfectament possible, en tant que fer visible quelcom és també tenir-ho a l'abast per vigilar-ho, per controlar-ho, no? La visibilitat també com a vigilància i, com deia abans, com a espectacularització. Per tant, la visibilitat és una arma que talla per totes dues bandes i és complicat tenir una cosa sense l'altra, no? Sempre estem movent-nos en allò, el filo de la navaja, i és com complicat, no? Llavors, quina és l'experiència que em motiva? Doncs aquesta, zones de contacte, us passo... No és que tingués una web en el seu moment, però... El projecte aquest de Redes Instituyentes, que era un projecte de recerca que va estar fent, i de fet, si no s'ha acabat fa poc, potser encara està continuant, però està com tancat, del Javier Rodrigo al Reina Sofía, consistia a fer una recerca entre projectes que implicaven col·laboracions i treballs institucionals, i un d'ells va ser precisament aquest de zones de contacte, que és el que us estic projectant dins de la xarxa, dins de la web general, el de zones de contacte, que va ser un espai breu, d'existència breu, a la Virreina, al centre de la imatge de la Virreina, entre el 2010 i el 2011, que estava coordinat pel Javier Rodrigo i jo mateixa, i que volia ser alguna cosa així com l'espai de pedagogies col·lectives i de treball col·laboratiu de la Virreina. Amb la direcció concretament de Carles Guerra en aquell moment, que va apostar fort per aquesta línia de treball. Després va ser tot molt més problemàtic, com acostuma a passar habitualment, no? I no per una manca de voluntat, sinó perquè les coses institucionals són complexes. Llavors, va ser un projecte que va començar amb una invisibilitat que ens va permetre treballar amb molta calma. Zones de contacte es basava en establir xarxes lentament per fer un treball a llarg termini amb col·lectius i altres organitzacions de l'entorn de la Virreina, però no tenia per què ser només l'entorn geogràfic, sinó que de vegades era un entorn conceptual, no? Altres organitzacions que estiguessin treballant temes propers als que es plantejava en aquell moment la Virreina. I fer aquestes relacions és una cosa que costa i que no es pot sotmetre a la pressió de la total visibilitat, perquè això normalment acostuma a obligar a resultats molt ràpids. Un excés de visibilitat et fa que forcis a la gent a que cap al final del trimestre estiguem fent alguna cosa que es pugui mostrar. Llavors, en aquell moment, que no hi hagués massa visibilitat, que les activitats de zones de contacte no es publicitessin amb la llista d'activitats que penjaven a l'entrada de la Virreina, va ser com molt tranquil·litzador i ens va permetre treballar amb molta calma. Però després, cap al final del procés, la invisibilitat posterior i final també d'alguna manera es va reflectir en una manca de pressupost, una manca d'espai físic per desenvolupar precisament els projectes de zones de contacte. De sobte no hi havia cabuda, no només no hi havia visibilitat, sinó que no hi havia cabuda. I això va ser, de fet, per nosaltres, una traducció real de la manca de reconeixement de les produccions que s'havien realitzat, o dels processos que s'havien, sobretot processos, més que produccions, si voleu, dels processos que s'havien dut a terme i que d'alguna manera per nosaltres negava una mica la suposada importància política que tenia aquest espai dins del projecte de la Virreina en general, no? Per tant, va ser una mica... Aquí sí que d'alguna manera necessitàvem aquesta visibilitat com a reconeixement polític, quan al principi el que necessitàvem era no visibilitat per no sotmetre el projecte a vigilància i a control i a obligació resultadista. En fi, llavors, clar, per altra banda, no ens volíem posar tampoc en plan, home, per algunes coses sí que hi ha diners, però per aquestes no, però no podíem deixar de veure que els projectes expositius sí que tenien una visibilitat brutal i que a més van obtenir molt de reconeixement de forma justificada, no? Sense cap problema, però penses, ostres, si l'aspecte aquest relacional i de pedagogies col·lectives era una de les línies principals del projecte, on ha anat a parar, no? Perquè tot ha acabat de nou revertint en el que és el projecte comissarial i expositiu. Va passar una mica això. I després, de tota manera, el projecte va rebentar per tot arreu, perquè la Virreina tot va canviar molt, el Carles Guerra va sortir del projecte i la Virreina és el que ara hi ha. A més, és un centre molt curiós, funciona amb molt poca gent, era molt complicat treballar també, era una institució que per fer certes coses que volia fer realment no tenia l'estructura per poder-les dur a terme. Total, que això és una mica el que em motiva, o el cas concret que em motivava a parlar de temes de visibilitat en aquesta mena de projectes col·laboratius, educatius i això.
Llavors, res, tenia apuntades unes quantes reflexions, que espero que no siguin molt llargues, sí que portes molt bé temps. També, de fet, tinc un ull aquí en el 46. Va adelantat. Bueno, però és una qüestió relativa. Si jo he apuntat 38 i 58, això s'acaba. O sigui, no, oi que tenim més o menys el mateix? Vale, guai. Molt bé. Llavors, una seqüència reflexiva, no?, que em va donar que pensar aquest cas, i un debat que vam mantenir també, això sí que no ho tenia apuntat, però crec que també és important reconèixer-ho, un debat que vam tenir amb la Yai Fernández en un projecte de la Tàpies que es deia Estrabismes, en què vam tenir tota una discussió sobre què calia fer visible i què no calia fer visible i quines conseqüències tenia, o sigui que agraeixo realment a l'esparring de la Yai amb això. Vale. Pel que fa a les institucions, hi ha una qüestió que em sembla clara i potser algú no, i ho podem discutir, però les institucions culturals han de mantenir una relació amb els seus públics, que és cada cop com més, es necessiten més mútuament, perquè també en un moment de recursos públics minvants, la legitimitat o el dret d'accedir a recursos públics, no?, es justifiquen per la relació que tinguis amb aquests públics, amb aquesta suposada ciutadania, diguem-ne que ja no es pot mantenir aquesta institució tancada per quatre persones que van a visitar, encara que al final passi això, però en principi hi ha una necessitat d'aquests públics per una legitimitat social i per tant que això tingui un reflex en el seu sosteniment públic, no? Ja t'has de fer vàlid i necessari socialment. Per tant, es busca cada cop més la col·laboració amb col·lectius diversos, amb associacions, amb escoles, amb grups activistes, i en tenim força exemples al voltant. També es demana la incorporació de públics que de fet són treballadors voluntaris en determinats tipus de projectes, són públics normalment bastant especialitzats, però és aquesta idea, no?, d'unes institucions culturals que cada cop intenten amb millor o pitjor fortuna incorporar aquestes participacions i aquestes col·laboracions. Llavors, clar, donades les condicions de producció de valor que es produeixen en aquest marc institucional, val? Aquest valor simbòlic de la participació i de la diversitat dels públics acaba provocant que si aquesta participació pública es visibilitza molt, de fet, i és veritat que l'efecte discursiu que es produeix és que estem utilitzant aquests públics, i aquests públics, sobretot si són diversos, molt millor, aquesta idea de la diferència, de la multiculturalitat o de la múltiple procedència social, queda molt bé per produir valor simbòlic per la institució. Es produeix molt fàcilment aquesta captació de valor d'aquests col·lectius, i en aquest sentit sí que és cert que es produeix aquesta derivació de valors i capitals cap a la institució. I és molt fàcil que entrin en aquest règim d'espectacularització que dèiem abans, aquestes fotos a les webs dels museus on es veuen, no, públics com més racialitzats millor. Si hi ha alguna persona de color entre el públic queda molt millor que si no hi és. I això passa molt sobretot quan mires les webs dels departaments educatius del museu. Quan veus la resta de la web del museu, com que no, però quan vas a la part de públics, tema educatiu, no falla, sempre hi ha un nen o una nena negra, tal. Penses, la quota simbòlica, està claríssim. Llavors això entenc que és problemàtic, i aquí estàvem bastant d'acord en el debat que us comentava abans d'estrabismes. Ara bé, normalment el que això acaba produint és una mena de reacció oposada, no? Que és dir, això no és el que hauria d'estar passant, és molt problemàtic políticament, és molt problemàtic a nivell simbòlic, i per tant es decreta una mena d'invisibilitat per tal de preservar precisament la integritat i la radicalitat política, no? Com que en visibilitzar-ho neutralitzem políticament, doncs aleshores tot el contrari, no ho visibilitzem, portes tancades, res de fotos a la web i que no n'aparegui res, perquè sí, no, perquè les coses han de passar en aquest espai com del sancte santorum polític, on realment s'és de bo radical, si es visibilitza estamos todos muertos. Llavors, és veritat, visibilitzar i donar veu i tal és una falsa democratització, però també em sembla interessant que es formuli des d'institucions com les que es formula això, diguem-ne una institució art que està basada en la hipervisibilització, hiperregistre, hiperdocumentació, hiperpublicació de tot el que fa. I que siguin aquests els que et diuen que no, això no s'ha de publicitar ni s'ha de visibilitzar perquè si no ho neutralitzem políticament, dius, bueno, parece interesante. Val? I a més, també caldria preguntar, o almenys tenir en compte en debat, les posicions dels altres agents que participen. Això es diu des d'un sol lloc, però quina és la decisió política pel que fa a la visibilitat que prenen tots els participants en relacions que són col·laboratives? O ho decretem nosaltres, que tenim per lo vist el criteri més acurat del que és políticament desitjable o no, com si els agents que participen no poguessin tenir cap marge de decisió en aquestes
en aquests desplegaments de visibilitat o no. Llavors, el resultat de tot plegat és que normalment els processos col·laboratius o educatius en les institucions culturals solen estar infrarepresentats, tant quantitativament, perquè normalment no tenen un espai de visibilitat equivalent al de la resta de l'estructura institucional, no? Tots coneixem aquell, el quartucho de l'educació, no? Llavors normalment estan en un sòtan, que va molt bé, no? De fet hi ha gent que celebra que estiguin en un sòtan perquè dius, mira, així no ens agobien, però també per altra banda acaba sent el quartucho, no? dels mals endreços, no? El quarto de les escoves, on la gent va pintar amb dacs, no? I aquesta mena de coses, que hi ha enganxar gomets. Llavors hi ha una minorització d'aquest espai simbòlic, entenc, no només un espai físic, però també estan infrarepresentats qualitativament, perquè la visió que se'n dona és com tallerística, com de vegades simplement d'entreteniment o com d'assistencialista o d'atenció. No hi ha un reconeixement de paritat, de complexitat de discurs o de complexitat de pràctiques. Per tant, aquesta infrarepresentació acaba sent bastant un problema. Donada aquesta situació, clar, la meva posició davant d'això és que la visibilització, val, a la que estaríem apel·lant seria un règim de visibilitat que seria molt diferent a aquest que dèiem abans de l'espectacularització. Seria buscar un agenciament propi, o sigui, fer-te agent, no?, de les teves pròpies condicions de visibilitat, de manera que almenys això et portés a un reconeixement en un procés d'interpel·lació i diàleg amb l'institució art, val? Que, com us deia abans, és una institució que es basa en la hipervisibilitat i moltes vegades fins i tot amb una política de la celebritat, no? Bastant problemàtica també. Llavors aquí s'hauria d'investigar una mica quines són les formes de visibilitat que serien necessàries, perquè no es tractaria de defensar un pol que no està representat i que és molt bo perquè són víctimes d'aquesta opressió d'aquestes institucions culturals tan dolentes contra un pol de poder que seria considerat com a negatiu, no seria això, sinó evidenciar que les demandes d'invisibilitat poden ser coherents dins d'una esfera discursiva, que està marcada per aquesta crítica de la visibilitat i que d'alguna manera ja està detornada de les polítiques de la visibilitat i, en canvi, en altres esferes poden reinscriure la manca d'agència, la subordinació d'un àmbit que de fet mai no ha assolit un reconeixement institucional real, sinó que ha estat històricament minoritzat i de fet considerat abjecte, però bueno, lo de l'abjecció seria tot un tema a discutir. Per tant, res, dues reflexions com molt bàsiques, que decretar que una de les dues vies, o la visibilitat o la invisibilitat, és la que hem d'aprendre, o bé una cosa o bé l'altra, perquè si fem l'altra llavors estem fent malament, és bastant problemàtic, sinó que els debats s'haurien d'obrir a quines polítiques de visibilitat serien necessàries en cada context i en cada moment. I que per altra banda, tampoc no hi ha cap opció que sigui políticament segura i que ens aboqui a certeses. Mai no hi ha una sola política de visibilitat o una sola forma de representació que ens garanteixi que estem a l'espai políticament correcte o segur, que no estem minoritzant ningú, que no estem espectacularitzant ningú, perquè les circumstàncies aniran canviant constantment. I crec que això en part és el que ho fa tan difícil, com que no podem desplegar un únic dispositiu de visibilitat, sinó que hem d'estar variant constantment el com ho fem, això de fet implica canviar massa coses tot el temps. I crec que en el marc institucional en el que ens movem això és molt complicat. Hi ha uns aparells de visibilitat com molt establerts i només n'hi ha un, o un repertori molt fix i no en tenim gaires més, i això crec que ho fa bastant complicat. No ho sé, no tinc tampoc cap resposta ara que ho estic dient. Jo pensava que era un final una mica més espectacular i més conclusiu, però veig que no és gens conclusiu i no sé si era això. Però bueno, això era bàsicament el que tenia a dir, la complexitat de com donar visibilitat a aquests processos. Potser sí que tancaríem una cosa, que tampoc no és que sigui més conclusiva que les altres, però estic aquí esgarrapant el minut que em queda, que és que crec que una altra de les coses que fa complicat ara i sempre, representar processos col·laboratius, participatius, pedagògics, com li vulgueu dir, és que en aquests processos el silenci, la frustració, el fracàs, les passes enrere són fonamentals. I com que estem també en un règim de representació que només permet o prioritza com a legítima una narrativa de progrés i avance, és molt complicat representar aquests moments de foscor, de confusió, sense els quals no es produiria cap
procés pedagògic o educatiu o participatiu, no? Els moments en què les relacions no fructifiquen, el moment en què de fet traeixes la relació i no t'esperaves fer-ho, però resulta que has hagut de trair una relació, com ens va passar en zones de contacte, no? Quan no vam poder fer una exposició que ens demanava una escola, la vam haver de fer de qualsevol manera amb cartrons enmig de l'entrada de cotxera de la Virreina, i l'escola ens va dir que ens hauria quedat millor en el nostre menjador del col·le. Penses, és que teniu tota la raó, i no havíem pogut, vam trair aquesta relació. Com mostres això, com narres això com una narrativa d'èxit institucional? Val? Llavors, bueno, pues això, que trobo que hi ha certes complicacions, però crec que el desafiament val la pena, i això és una crida a flexibilitzar les formes de visibilitat i reconeixement. Ara m'ha quedat millor.